Vull relatar breument el projecte de lectura a quart ESO amb el llibre de Jordi Sierra i Fabra, Pel·lícula verge, contes perversos, que van dur a terme durant el primer trimestre del curs 2009-2010. El llibre conté 22 relats molt durs al voltant de la violència i l'explotació d'infants i joves arreu del món. En l'alfabetització digital de l'alumnat que propugne al costat de la lectura d'obres literàries i de textos funcionals, el llibre de Jordi Sierra planteja unes possibilitats d'investigació, debat i creació extraordinàries. L'entorn del wiki ens obre un gran camí de motivació per a la lectura i el treball en grup. La plataforma Wiki ens serveix molt bé per a desplegar un treball cooperatiu en què l'alumnat coneix els terminis de cada activitat, compta amb els tutorials necessaris i els enllaços de recerca, presenta els treballs escrits i multimèdia, genera discussions al fòrum i finalment comenta i vota els seus treballs. En la portalada del Wiki enumerem la seqüència d'activitats de què consta el projecte de lectura i creació. Per a començar a publicar, cada alumne ha creat un compte al Wiki i ha après a utilitzar la barra d'edició de text i d'incrustació de fotos i vídeos. En la portalada també assignem els terminis d'execució de les activitats al llarg del trimestre. La barra lateral de navegació del Wiki indexa i ordena els espais de publicació i les pàgines d'ajuda amb consells i tutorials per a fer cadascuna de les pràctiques individuals o en grup. Abans de començar la lectura, investiguem a internet sobre l'autor. Busquem i escoltem podcasts o gravacions d'entrevistes de ràdio i les incrustem al wiki. A classe parlem de l'afany de superació de Jordi Sierra i dels llibres que en coneixem. També investiguem en les webs de vídeo com ara YouTube quins documents sobre l'autor i els seus llibres poden ser més informatius. Els veiem i n'incrustem els més interessants. Ara ja podem començar el procés de lectura. Marquem 2 setmanes per a llegir el recull de contes que suposa Pel·lícula verge. Cada setmana en llegim la meitat i els debatem a la biblioteca. S'hi resumeix oralment i l'alumnat comenta algun dels 3 fragments que ha subratllat, tot explicant les seues impressions. En acabar la lectura, cada alumne tria una història per a redactar un altre final narratiu tot mantenint l'estil. Aquest final el publica al wiki i el professor el corregeix en pantalla perquè puga contrastar a 2 colors el seu escrit original, el text definitiu i les correccions practicades. L'activitat següent consisteix a cercar en la web una notícia de premsa digital en qualsevol idioma que il·lustre el tema d'un dels 22 relats. Traduïm al valencià la notícia si fa el cas, la reproduïm i l'enllacem amb la font original. Finalment la il·lustrem amb una imatge al·lusiva. L'última fase és la creació en grup d'un relat digital que narre de forma original una de les històries més motivadores per a l'equip. Guió, fotografia, text a peu d'imatge, música i el programa senzill Fotos narrades 3 per a Windows o d'altres que coneguin ja els alumnes. S'ha de presentar el concepte de storytelling o relat en format digital, la forma d'elaborar un petit guió de fotos, de text, escrit o àudio, i de música que acompanya la història. Aquest tipus de narració digital s'ha utilitzat per a l'ensenyament de segones llengües, entre d'altres fins. Es tracten les eines possibles per a crear els relats: Photopitch en línia, programa Pinnacle, programa Windows Movie Maker, programa Fotos narrades 3, el més fàcil. S'aborden també possibles idees per a facilitar-ne l'elaboració, models de guions i tècniques de càmera i enquadraments. La majoria decideix utilitzar el programa més senzill de Windows, Fotos narrades 3. Per tant, jo n'elaboro un tutorial en vídeo de 10 minuts amb un programa de captura de moviment en pantalla amb narració inclosa. Utilitze Camtasia. Veiem el tutorial a classe o a casa. Alguns alumnes decidiran més tard usar programes més complexos que ja dominem amb el fi de crear dibuixos animats i d'altres faran recurs a la presentació PowerPoint que convertiran en vídeo amb un conversor.
Busquem en la xarxa altres experiències amb relats digitals. Alguns instituts ja n'han fet amb finalitats diverses i les publiquen. En seleccionem algunes i les publiquem al wiki com a models. Les veiem i les comentem. En un mes han d'estar elaborats els relats digitals en grup. Cada membre de l'equip executa una tasca i tots poden ser protagonistes. El professor rep directament la majoria dels projectes i molts podran ser corregits textualment abans d'editar la versió definitiva si utilitzen el programa Fotos Narrades 3. S'incrusten al wiki tots els relats digitals que han sigut hostatjats en Vimeo, Dailymotion o YouTube. S'obri un termini de visionat i votació de les 16 històries al mateix wiki. Tot l'alumnat que vulga hi pot votar durant un dia. En aquesta experiència, el relat guanyador ho ha fet per golejada. Al llarg d'un mes s'obrin alguns fils de debat al fòrum del wiki per opinar sobre la lectura o sobre el procés de creació narrativa i multimèdia. El relat digital fou l'activitat que més van valorar pel que suposava de treball en equip. Els alumnes van dir: darrere de cada vídeo hi ha un llarg procés d'elaboració. Hi ha bones fotos, música que et fica en situació, es nota l'esforç i el treball en equip, ens vam divertir, es coneix millor els companys i les companyes i la tècnica es pot traslladar a altres matèries. Espero que us hagi interessat aquest projecte. Podeu consultar-lo en la web. Gràcies.